Mallorquinistes, avui saludam el jugador del primer equip, Joan Sastre, des de Porreres. Joan, què tal? Com estàs? Hola, Dani. Molt bé. Tu què tal estàs? Molt bé. Encarant aquesta recta final de desconfinament i caminant, no?, a poc a poc cap a la nova normalitat que diuen, que per vosaltres passarà per, bueno, evidentment, la tornada en els entrenaments. Encara queda un poquet en fora, no?, la tornada a la competició, però la primera passa que heu de donar és aquesta tornada a Son Bibiloni per començar a entrenar, malament sigui de manera individual i després en grups molt reduïts. Com encara és aquesta tornada? Imagino que il·lusionant, no?, de poder tornar a Son Bibiloni. Sí, molta il·lusió de tornar uns entrenaments a Son Bibiloni. La veritat és que jo ja ho enyor. Gràcies que tornem per, bueno, aquesta passa que està fent el govern de deixar-nos anar a entrenar. Da igual si és de manera individual, la veritat és que és amb la màxima il·lusió i a començar i a preparar-nos per si torna a començar la competició. Que a vostre, no sé si tu tens potser una mica més d'espai, però molts dels seus companys que viuen a pisos o que no tenen massa espai no han pogut tocar massa la pilota. Bona, recordareu d'això de tenir una pilota en els peus o el primer entrenament haureu de fer control passe? Hombre, això sempre és veritat que s'ha de practicar i després de tant de temps no és fàcil tornar a tocar una pilota, però bueno, nosaltres som professionals, estem preparats per això i bueno, el que més ens agrada, no? Era una prova, evidentment. Jo ja sé que bueno, recordareu i que ho fareu molt bé. Joan, abans d'entrar una miqueta en detalls amb un com se sent davant aquesta tornada d'entrenaments, m'agradaria demanar-te però que ha estat el més dur d'aquestes setmanes d'entrenar a casa, de veure els teus companys per telèfon, per la pantalla, per les videollamades, però no de poder estar amb ells en persona. Què ha estat el més dur d'aquest procés per vosaltres? Com a professionals? Com a professional, la merda és no poder compartir i per lo que més t'agrada amb el teu company d'equip, no? Veure que estàs entrenant per videollamada quan mai havies viscut aquesta situació ni ningú l'havia viscuda. Però l'important és que aviat tornarem, que bueno, les coses el temps se va cursant i segurament d'aquí poc temps tornarem a poder tenir contacte i a poder compartir futbol així com toca. Joan, serà per aventura en el principi el manco, no?, una miqueta estrany aquesta tornada, no?, perquè serà primer de manera individual, després s'aniran fent grups més petits fins que pugueu tornar ja en els entrenaments grupals. Dic, serà estrany, però per altra banda, molt il·lusionant es poder tornar a Son Bibiloni, a la gespa i estar en el vostre entorn, en el vostre dia a dia. Sí, és una situació que ningú mai ha viscut. Veure futbol, bueno, fora contacte és difícil, però sobretot amb molta il·lusió de poder tornar a trepitjar el camp, de tornar a Son Bibiloni i de poder tornar a disfrutar, tenir la pilota i estar, bueno, després d'un temps, estar amb els seus companys en petit grup ja. Havia fet mai una pretemporada o una espècie de mini pretemporada el mes de maig o no? Mai m'havia passat, per això antes he dit que estem davant d'una situació que ningú ha viscut i per això pues, hem de respectar i hem de tenir precaució davant tot i crec que aquestes setmanes que entrenarem individualment són importants pues, per començar a preparar tot el que vendrà després. Això t'anava a dir, una miqueta també probablement com respon, no?, el vostre cos, no?, després, ara mateix havien d'estar, diguem, en el darrer mes de competició físicament. Estàveu ja com autèntiques motos i ara, clar, segurament també com respon, heu fet la feina que tocava, seguint les indicacions d'en Dani Pastor, de l'entrenador i demés, però una miqueta segurament a la gespa com respondrà també el cos, no?, en aquesta nova situació. Bueno, jo no tinc cap dubte que el cos m'ho respondrà molt bé perquè nosaltres ens estem preparant el millor possible per entornar pues, estar en la millor forma física possible i bueno, jo crec que això és el més important, que com a professionals preparem molt bé perquè en tornar a les coses molt surtin el millor possible. Xerrem una mica de la tornada en els entrenaments, encara queda una miqueta més en fora, però a la vostra vista imagino que ja està posada, no? No amb una data, perquè encara no ho sabem, però sí la tornada a la competició. Imagino que també il·lusionant, no?, de poder guanyar-vos damunt la gespa
allò que no voleu que us prengui ningú, que és la primera divisió. Sí, no, tots som conscients de que el millor és que se jugui o s'acabi de jugar la temporada. Nosaltres volem jugar i no tenim cap dubte de que lluitarem fins al final. 11 finals, no? Tocarà fer un sprint amb aquests 11 partits. Ja veurem quant de dies d'un altre partit, però està clar que el calendari s'haurà de comprimir. Fer aquest sprint i suar com mai, com ho estàs fent sempre, per quedar mos a primera, no? Sí, encara no se sap si se jugarà o no, ni com serà el calendari, però nosaltres estem preparats per qualsevol escenari, per el que mos vengui, però sobretot no m'agrada dir que són finals, m'agrada anar partit a partit, cada setmana serà un partit decisiu, perquè aquests 11 partits és veure que 3 punts mos donaran molt, però no m'agrada dir finals perquè una final és quan tal que s'acaba, però 11 partits tenim per davant per revertir una situació que ens pot ajudar molt i ajuda molt a quedar a primera divisió. Tu ets un dels jugadors que han vingut des de, bueno, des del planter, de segona B, aquest camí que ens ha duit fins a primera divisió, i una de les coses que sempre heu deixat clar és l'importància del grup, no? De fins i tot aquells jugadors que a lo millor tenien manco minuts, tu has jugat moltíssim durant aquestes temporades, però aquells jugadors a lo millor que en els darrers anys no havien tingut tant de minuts, però que en moment decisiu se les necessitava, i han estat compromesos, i això ha donat, evidentment, un benefici a l'equip. Ara, que segurament vendrà un calendari, com dic, comprimit i vendran 11 partits que seran molt importants, una altra vegada torna a ser necessari que tots estigueu, com sempre, no?, capficats i il·lusionats, perquè en qualsevol moment l'entrenador pues, necessitarà de tots. Sí, Dani, no tinc cap dubte de que aquest grup ha estat un gran grup durant aquests darrers anys. Aquesta faceta que tu dius ha estat primordial per ser allà on som ara mateix i davant totes les dificultats que se mos posin davant, que segur que aquest grup ho traurà. Joan, quedaran, quan pugui tornar a la competició, 5 partits a casa, a Somos, dins aquests 11 per acabar la Lliga. Evidentment que no podreu tenir, com heu tingut fins ara, suport in situ de l'afició del Mallorca, una realitat a la qual pues, mos haurem d'acostumar en els propers mesos, però sí que els mallorquinistes seguiran a casa, animant des del seu sofà, tots junts, i tindreu el seu alè, no?, com l'heu tingut en els darrers anys, d'una manera diferent, però també un motiu més, no?, per intentar guanyar partits tan il·lusionants com, per exemple, els que havien de jugar davant del Barça. Sí, és veritat que serà una situació rara veure som moix per 8 mentre juguem, però no tinc cap dubte de que tots els aficionats ens acompanyaran en la màxima il·lusió des de casa seva i esperen tornar-los amb moltes victòries. I ja anem acabant. Aquest dia també hem vist algun vídeo, no?, de tot voltros, d'en Vicente Moreno, de com entrenau des de casa. Per aquells mallorquinistes que encara no l'han vist, com és això de tenir un entrenador de manera online que te va donant bueno, ordres o indicacions o te va motivant, no? Vull dir, una cosa també novedosa i diferent per tots, molt millor, suposo, en persona, però conta-nos un poc com és aquesta experiència. La veritat que en els principis, primers dies que ho estàvem fent, però bueno, era una situació rara perquè mai l'havíem viscuda, però bueno, després quan anava passant els temps i bueno, anàvem millorant petits detalls, no?, de les videoconferències, pues, la veritat és que mos ha portat molt, jo penso que ha estat una idea superbona i crec que això a la tornada mos ajudarà. Bé, Joan, la darrera pregunta. Tu ets de Porreres. Com ho estan vivint també els teus familiars, els teus amics, la teva gent, els teus veïnats, el teu poble? En Escat i a la Fia han estat setmanes difícils per tots, però no sé si a poc, a mesura que se va obrint una miqueta les mesures i la gent pot sortir una miqueta més, notes un poquet la gent més alegre i més contenta, com que ja veu la llum en el final del túnel? Sí, Porreres és un gran poble i esperem, i tothom espera que tot torni a ser normalitat el més possible. I esperem que així sigui. Res, Joan Sastre, gràcies i l'ho dit, te veiem aviat, però ja som vivint-hi. Esperem que tot torni a ser normalitat i que aviat deixem aquest capítol, no?, com un atac que recordaran sempre, però que afortunadament puguen deixar enrere. Fins aviat, amic!
Moltes gràcies, Dani.